Montcada Comunicació ha batut el rècord d'audiència amb més de 140.000 visualitzacions en totes les seves plataformes digitals des de l'esclat del coronavirus. Els canals de YouTube, Twitter, Instagram, Facebook, el portal laveu.cat i montcadaradio.com i el podcast de l'emissora han arribat a triplicar les visualitzacions respecte al mes de febrer. La intensa actualitat d'aquest mes de març s'ha cobert amb tot l'equip humà de l'organisme autònom, treballant els 7 dies de la setmana, matí i tarda, i oferint informació contrastada de qualitat amb una aposta decidida pels continguts audiovisuals. Instagram, Facebook i Twitter han superat les 100.000 visualitzacions amb més de 2.500 interaccions dels usuaris. El segueixen laveu.cat amb 41.000 visites i YouTube amb més de 18.500 vídeos vistos.